Congrés de la Ciència 2024. Els infants, protagonistes de la ciència. Bé, seguim. Ara ha arribat el torn del Col·legi Santa Teresa de Jesús, que primer tindrem la classe de primer B dels conills, que... I cinc, que ens parlaran dels conills. Endavant! Doncs, quan vulgueu, podeu començar. Hola, som la classe dels cavallers de Mar a les Tres i venim a explicar les coses dels conills. Els conills són herbívors. Això vol dir que mengen herbes i escolces, i el que la gent es pensa és que poden menjar la pell taronja o la pastanaga, però no, perquè té molta sucre i es poden tornar secs i marats. Es tenen que menjar les fulles verdes. Tenen dos tipus de caca, la allargada i la rodona. I es mengen la allargada perquè té vitamines i té fibra. La cua sembla que és una... és rodona i petita, però per dintre és una mica més llarga. Els conills són mamífers. Això vol dir que han nascut de la panxa de la seva mama. Poden tenir més de 10 cries de conills i quan neixen estan secs i sense pèl. Els conills viuen en caus i fan els caus sota terra amb les seves potes al davant. Tenen les potes del darrere més llargues que les del davant. I això les permet córrer més ràpid i saltar més alt. Els conills dormen amb els ulls oberts i les orelles són molt grans per escoltar i veure els possibles perills. Hi ha molts tipus de conills, negres, blancs, marrons, grisos, poden tenir les orelles puntiagudes o caigudes, mitjans o petits o grans. Vam conèixer la Quica, la mascota de la Teresa, una de les nostres profes. La vam tocar i era molt suau. Vam botar els conills. Vam botar els conills. No m'acuerdo. Vam botar els conills. Vam fer aquests treballs. I aquests aquest és el nostre treball. Hola. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies. Sí, no? Ens ha agradat molt. Ens ha agradat molt. Avui encara no havien sortit els animals. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment. Vinga, ben fort. Molt bé pels conills. I per aquest grup d'I5... Congrés de la Ciència 2024. Els infants, protagonistes de la ciència.